Excel·lentíssim senyor Batlle, il·lustríssim senyors regidors, el 30 d'abril de 1986, a l'Auditorium de Palma, a unes passes d'aquí, se celebrava la cerimònia inaugural del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. La tria de la nostra ciutat com a escenari d'aquesta obertura no va ser un fet casual. Era un homenatge explícit a la figura de mossèn Antoni Maria Alcover, flamant fill il·lustre d'aquesta corporació, esquadra del qual penja darrere meu, a la meva esquerra. Alcover havia estat l'impulsor del primer congrés 80 anys abans. Aquella inauguració va ser presidida per Gabriel Canyelles, president del govern i president del Partit Popular, aleshores Aliança Popular de les Illes Balears. A la taula presidencial d'aquella inauguració, d'aquell acte inaugural, s'hi asseien també el Batlle i el regidor de Cultura d'aquest Ajuntament. El dia anterior, el 29 d'abril 1986, el Parlament havia aprovat per unanimitat de totes les forces polítiques la llei de normalització lingüística, una llei impulsada pel govern d'Aliança Popular. És en aquest context que aquest Ajuntament, amb en Ramon Aguiló al capdavant com a Batlle, va aprovar el reglament de normalització lingüística poc després, l'any 1987. Un text que s'ha mantingut en vigor al llarg de 36 anys. Cap dels Batlles que l'han precedit en el càrrec, senyor Martínez, tres dels quals del seu partit polític, senyors Fageda, Siré i Isern, han gosat modificar aquest reglament. La derogació o modificació substancial del reglament de normalització, com es reclama en la proposició del grup de Vox en el número 58 de l'ordre del dia del ple d'avui, equival, fer-ho de manera unilateral, equival a trencar el consens en una matèria tan sensible com aquesta. Qualsevol canvi en la regulació dels usos lingüístics institucionals i administratius a nivell municipal entenem que requereix d'un consens polític i social ample. No pot quedar a mercè de canvis conjunturals en la correlació de forces polítiques presents en aquest consistori. Amb aquest reglament, que ha funcionat relativament bé al llarg de tots aquests anys, queden salvaguardats els drets lingüístics de tots els ciutadans del municipi, de tots. Sigui quina sigui la llengua de preferència en què s'adrecen a l'administració, que no equival automàticament, per cert, a la llengua en què desitgen ser respots. Això és una lamentable confusió. En el punt número 205 del programa electoral en què guanyaren les eleccions, no figura expressament ni la derogació ni la modificació d'aquest reglament. Per aquest motiu, respectuosament, senyor Batlle, senyors regidors del grup popular, els demanem que rectifiquin. A més, l'entitat que representa l'Obra Cultural Balear se li susciten dubtes jurídics seriosos sobre els canvis que se plantegen en aquesta proposició, especialment perquè semblen difícils de conciliar amb la llei 3/2003 de règim jurídic d'administració de la CAI sense reformar prèviament els seus articles 43 i 44. Les prescripcions lingüístiques d'aquesta llei 3/2003 són d'aplicació obligatòria per a les entitats que integren l'administració local. Si s'aprova la moció, la proposició d'avui, i es concreta una modificació del reglament que comporti una vulneració a l'ordenament jurídic, l'Obra Cultural acudirà a la jurisdicció contenciosa administrativa per restaurar la legalitat conculcada. Per això, respectuosament, tornem a demanar, senyor regidor del grup popular, que rectifiquin. En darrer terme, més enllà del punt del reglament, vull aprofitar aquesta primera presa de contacte per demanar al nou govern municipal que no interrompi les polítiques lingüístiques que han desplegat els seus predecessors de tots els colors polítics, també del Partit Popular, encara que només sigui perquè no resulta legalment opcional. Els articles 4-3 de l'Estatut, la disposició transitòria quarta de la llei de normalització i l'article 4-1, i aquest interessa aquí especialment, de la llei de capitalitat de Palma, obliguen els poders públics a fer passes en aquest sentit. Ens trobàvem en un moment d'emergència lingüística, de pèrdua d'ús social evident. L'Ajuntament ha de desplegar tots els mitjans necessaris per assegurar als nous residents la possibilitat d'aprendre la llengua catalana i per dinamitzar la seva utilització en els carrers i places d'aquesta ciutat.
a cap. Amb ànim propositiu i conciliador, en sa mà estesa mos oferim des de l'Obra Cultural Balear, el president de la qual penja damunt del seu cap, senyor Batlle, el senyor Moll, a col·laborar en l'Ajuntament, en aquesta empresa, com ho han fet en tots els equips de govern municipals des de 1979. Entenent que se tracta d'una empresa, que una tasca que ens concerneix a tots, poders públics i societat civil. Per això els demanem que posem fil a l'agulla sense més dilació. Moltes gràcies. Moltes gràcies.